ara té la paraula la ponent molt honorable vicepresidenta del govern, Joana Ortega. Gràcies, directora de l'escola, Muriel, Marta, amb un speech molt provocador que jo abordaré en la meitat de la meva intervenció. En primer lloc, volia agrair l'oportunitat i la invitació de l'escola a participar en aquesta taula rodona. Em permeten de talent femení, perquè poques vegades hi ha tot dones sobre la taula. Per tant, això, si em permeten, també és un gest de justícia que aquest país s'ha de veure cada cop més. Però ens permetrà reflexionar en veu alta sobre el futur del nostre país, i jo crec que està molt ben triat aquest títol, un projecte comú, Catalunya, i 3 visions. Jo diria que diferents, però estic convençuda que complementàries. I totes posàvem de manifest que en aquests moments estem vivint uns moments excepcionals i especialment en l'àmbit nacional. Vostès saben que el passat 23 de gener el Parlament de Catalunya va aprovar solemnement i per primer cop una declaració de sobirania que recollia aquell dret del poble català a decidir el seu futur col·lectiu i exercir aquest dret amb una ferma voluntat. Per tant, el que vàrem aprovar és especialment aquesta voluntat de decidir el nostre futur col·lectiu, de poder-ho fer d'una manera lliure, d'una manera democràtica, d'una manera legal i d'una manera pacífica. I ho vam fer amb un gran consens ampli del Parlament de Catalunya, que estic convençuda que al llarg de la legislatura, a més s'anirà ampliant. I la llibertat de decidir, la llibertat de decidir està vinculada als nostres drets fonamentals. Si mirem enrere, podem dir que aquesta llibertat està vinculada als drets humans i, per tant, està vinculada per extensió a les comunitats en què viuen, per tant, a les nacions. I en aquest sentit, i tal com apuntava la Marta, jo crec que és surrealista l'actitud de l'Estat, encaparrat, si em permeten, a no deixar-nos fer una consulta, perquè els mecanismes els tenim, les vies hi són, i per tant tenim els instruments per poder-la dur a terme. Però més surrealista també és recórrer un sentiment, perquè és veritat que es poden recórrer les lleis, les normes jurídiques, però no es pot recórrer un sentiment, no es pot recórrer la voluntat d'un poble, no es pot recórrer ni l'anhel ni l'ànima d'un poble. I el poble de Catalunya té un sentiment en aquest moment damunt la taula i el govern de l'Estat ja pot posar els instruments que posi, però aquest anhel, aquest esperit, aquesta ànima no la recularà. Per tant, si alguna lliçó hem trobat en aquests darrers mesos, de tots aquests entrebancs, jo crec que el gran valor que hem trobat és que la gent vol opinar, la gent vol expressar-se, sigui pel sí o sigui pel no, però la gent vol expressar-se. I és aquí on els representants públics hem de donar resposta i hem de treballar per garantir aquest dret que per mi, com dèiem abans, és un dret fonamental que el té el poble de Catalunya. I ho hem de fer des del diàleg i, a més, amb la major part de la societat implicada. I aquí és important la feina que es fan des de les diverses entitats i especialment la feina que des d'Òmnium s'ha fet sempre des d'un inici. Perquè és veritat que no podem permetre que el progrés nacional posi en perill la cohesió del país, però el que tampoc podem fer és que aquesta cohesió del país sigui un fre pel progrés nacional de Catalunya, perquè en definitiva són 2 cares d'una mateixa moneda, nació i societat. I en aquest sentit el govern català és un govern dialogant, és un govern amb voluntat de consensos, però consens i diàleg no vol dir renunciar als plantejaments. Nosaltres serem radicals democràticament en la defensa dels nostres drets i alhora també d'exercir-los. Per tant, aquesta voluntat radicalment democràtica d'expressar-nos amb les urnes per tal de poder decidir, com deia, conjuntament, col·lectivament, el nostre destí com a país. I ningú ens pot sostreure aquest dret fonamental. Ningú ens pot sostreure aquest dret, que és una llibertat i hem de poder exercir. I això implica una clara i una gran voluntat pedagògica que hem de fer, i especialment que estan fent moltes i moltes entitats del nostre país, amb Òmnium al capdavant, de fer aquesta gran pedagogia
a través de les xarxes i a través també de fer arribar quina és la nostra situació a l'exterior de l'estat espanyol per tal de fer realitat allò que va declarar amb una àmplia majoria el poble de Catalunya en el Parlament. I és per això que el govern, amb aquesta ferma voluntat també de defensar aquest dret, ha posat en marxa el Consell Assessor per a la Transició Nacional. I és evident que, a més, el Parlament hi ha de tenir un paper, i un paper rellevant, un paper principal, en aquest impuls també al dret a decidir. En aquest sentit, vostès saben que ja s'ha constituït una ponència conjunta, signada per diversos grups parlamentaris, per l'elaboració de la llei de consultes populars. Però a banda d'aquesta ponència que ha de treballar per aquest instrument, el Parlament hi ha de tenir un paper fonamental i a més hem de ser capaços que s'hi sumin el màxim de forces polítiques que estan per poder exercir aquest dret democràtic que és el dret a decidir. I estic convençuda que el diàleg i la voluntat de cooperació que hi haurà entre les dues institucions del país, entre el govern i el Parlament, facilitarà que cada vegada ampliem més les majories. I en aquest sentit, i amb la voluntat de sumar, sorprèn i jo lamento algunes actuacions que darrerament s'estan produint massa sovint en el nostre país. Actuacions que pretenen dividir Catalunya o que pretenen trencar el nostre país. I em refereixo ahir al que ha passat amb el fiscal de Catalunya. No és normal que en un estat de dret s'obligui a un fiscal a dimitir i que se l'obligui a dimitir per haver pensat, per haver fet una reflexió i per haver expressat aquesta reflexió lliurement. No és normal en un país, en un estat de dret. Perquè no es pot cessar la gent per pensar, perquè això és típic d'unes altres èpoques, això és d'èpoques passades, això és tornar, si em permeten, al blanc i negre. Per tant, això ni és lògic ni es pot permetre i, per tant, ho lamento i, a més, ho reprovo totalment. Però també és cert que hem de ser conscients que la gent al nostre país està patint situacions econòmiques i socials molt complicades. I és en aquest sentit que el govern hem de treballar alhora amb aquest progrés nacional necessari també per superar la crisi, però alhora posant la reactivació econòmica i la creació d'ocupació com un dels principals motors del nostre govern. Perquè, com deia, la qüestió nacional i la qüestió social són dos cares de la mateixa moneda. I perquè hem d'evitar tots aquells discursos i aquells fets que puguin arribar a tensionar la societat catalana, perquè hem estat sempre una societat cohesionada, vertebrada, entesa, a més, amb una llengua, una cultura pròpia i, a més, arrelada amb els orígens mil·lenaris d'aquest país. Per tant, no hem de permetre que ningú posi ni vulgui trencar aquesta cohesió llargament treballada. I de la crisi ens en sortirem, faltaria més, i ens en sortirem reforçats, faltaria més. Però ens en sortirem, comprometem-nos tots. I ens en sortirem amb un compromís individual i també amb un compromís col·lectiu, però també amb un compromís nacional. Per tant, de la crisi ens en sortirem amb un compromís col·lectiu, personal i nacional. I aquesta és la primera prioritat del govern, com deia, afrontar la crisi econòmica, que vol dir posar les eines per una reactivació econòmica i ajudar aquelles empreses que són les generadores de llocs de treball per tal que tinguin les eines necessàries per crear aquest entorn de creació de llocs de treball i de poder fer-ho amb un marc de progrés nacional. I això significa que hem d'abordar algunes reformes que són estructurals i que no poden esperar més i que poden ser menors, però que en definitiva són d'una importància cabdal. Els hi puc parlar de la reforma de l'administració pública, que vostès coneixen i que ens ha de permetre encara més tenir una administració eficaç, adaptada als nous temps. Jo diria una administració pensada més des del punt de vista de la demanda que no pas des de l'oferta. També hem d'avançar amb el disseny i amb la consolidació d'un règim local propi de Catalunya que combini la nostra tradició i la nostra manera de ser amb les necessitats actuals i sobretot amb aquestes necessitats també d'austeritat i d'eficiència al servei del ciutadà, però per damunt de tot una reforma de l'administració local que sigui respectuosa amb la simetria del país
i que vetlli per aquest necessari equilibri territorial. Però també, i més important que mai, i ara la Marta feia una reflexió molt encetada, hem d'avançar amb aquella legislació que ens permeti avançar en el gust democràtic, amb la regeneració política, com ho és la llei de la transparència o el retiment de comptes dels responsables públics, i tot i això és importantíssim com ho és, o tant o més, que l'administració sigui diligent, que sigui eficaç. Aquí ens acompanya a primera fila el director del programa de qualitat democràtica, que està fent una excel·lent feina de regeneració i de posar les bases per buscar entre tots una millor manera d'afrontar-nos des de la política als nous temps que venim. Una manera que es basi també en la participació i que fomenti un esperit també crític en el si de la cosa pública. Per tant, aquestes són una de les prioritats que tenim com a departament i estic convençuda que aquesta és una feina que no ha de ser únicament d'una part d'un departament, sinó que és una feina que hem d'assumir entre tota la societat. Una altra reforma pendent és la de la justícia, una justícia de prestigi que sigui ràpida. Jo no entenc la justícia com a tal si no és ràpida. Una justícia que no és ràpida no és justa. I per tant vostès, no cal que els digui que quedaríem molt sorpresos perquè segur que ho saben, però quedaríem tots sorpresos si calculéssim la quantitat de recursos que estan bloquejats per demandes judicials que no s'acaben mai o per costosos avals que no es retornen mai però que dificulten molt la capacitat de crèdit de les empreses. Per tant, aquestes reformes de l'administració de justícia, l'administració local, cal que tinguin i que ens hi esmercem al màxim el govern de la Generalitat perquè són molt i molt necessàries. Altres reformes també en l'àmbit educatiu, en l'àmbit de la formació professional, avançant aquesta necessària dualitat entre l'empresa i l'ensenyament. La tercera llengua vehicular, una tercera llengua que ha d'estar en els infants com una manera de viure de la mateixa manera que aquí hem combinat perfectament català i castellà, hem de ser capaços d'introduir també en els infants aquesta tercera llengua, perquè el mercat laboral dels nostres fills és el món, és global, el dels nostres fills i el nostre, i per tant cal tots fer un esforç també en aquest intent de treballar i incloure també la llengua com una prioritat. I això significa fer front a una gran xacra que tenim, que és el fracàs escolar, i una altra gran xacra que tenim, que és aquest atur desbordant que tenim. Però ens queden un seguit de reformes importants, alguns ens les marquen des de l'Agenda Europea 2020, no? La necessitat de que cal augmentar la competitivitat en el si de Catalunya i la productivitat de l'economia catalana, invertir més en capital humà, en innovació, etc. Però és cert també que tenim una economia amb una presència important, tecnològica i industrial, que hem de ser capaços de desenvolupar i de posar-hi aquest valor afegit. I tot i que és cert que tenim empreses potser d'un tamany molt reduït per enfrontar en comparació al nostre entorn europeu, també hem de ser capaços de sumar sinergies per afrontar els reptes de futur, perquè tenim el talent, tenim la capacitat, tenim unes immenses i meravelloses universitats que formen grans i grans talents i per tant ens preparen magnífics professionals que sens dubte faran que Catalunya torni a ser aquell quart motor d'Europa i sigui un país encara més competitiu. Un país que no té límits, perquè neix d'un esperit, que és l'esperit de l'11 de setembre, aquell esperit que ens va permetre, un cop ens pensaven que ens havien trepitjat els nostres drets, que el 12 de setembre el poble català s'aixequés, tornés a l'arada, obrís les persianes i tornés a començar. Aquest és l'esperit dels catalans i aquest és l'esperit que no permetrem que ningú trepitgi els nostres drets. I aquest és l'esperit viu que ha d'estar present a Catalunya. Aquest esperit i aquesta actitud de superació que fa que siguem un país sense límits i per tant un país on realment hi ha il·lusions, hi ha forces, i ho veiem la setmana passada. Segur que molts de vostès van poder passejar pel Congrés del Mobile. Era una esclata d'il·lusió, era una esclata d'aire pur, on bullien les iniciatives, les ganes de fer coses, els projectes, els reptes, les il·lusions, els somnis, i això passava aquí a casa nostra, a Catalunya. Per tant, tenim un entorn propici per tornar a ser aquella capital mundial de la competitivitat i continuar treballant. I des de l'administració hem de seguir continuant i fem feina per facilitar
especialment aquest entorn per a les empreses, seguir racionalitzant, simplificant, agilitzant tràmits. Varen fer unes lleis òmnibus que varen donar un resultat i segurament ens vam quedar curts, però aquí hem de seguir-hi treballant. I tenim un gran talent en el si de l'administració, que l'hem de posar al servei, alhora que en el si de l'administració també hem de ser capaços de crear l'administració del segle XXI. I això vol dir trencar amb una manera de treballar i començar a pensar en clau del segle XXI i aprofitar tot el talent que tenim a la casa, tot el talent que tenim aquí, per potenciar-lo encara més i treure-hi el valor afegit. I això ho farem des de dintre, perquè des de fora no es pot fer, sinó que s'ha de fer des de dintre. Per tant, món local, gran transformació, reforma de l'administració, també en reforma de tot el que és el sector públic i defensa del que són les nostres voluntats de ser. I en aquest sentit, vostès saben que gestionar els diners públics sempre és difícil, segurament avui més que mai. Però també és cert que ningú ens ha de venir a donar lliçons del que hem de fer i del que fem a Catalunya. Des del govern de la Generalitat sempre hem dit que hem estat i volem ser un govern sensible a les opinions de la gent, però el que no permetrem és que ens vinguin des del govern de Madrid i ens imposin una manera de fer, o ens imposin i ens marquin el que hem de fer. El que no aguantarem serà que torni el ministre Montoro i ens torni a dir que hem de seguir retallant i que hem de seguir fent mesures d'austeritat sense tenir fi. Nosaltres, des del govern, tenim clar que hi ha unes línies vermelles que mai trencarem. Marquis el dèficit que es marqui, que són les línies vermelles de l'estat del benestar. Fins aquí hem arribat. Primers amb austeritat, primers amb objectius de complir el dèficit, però primers amb defensar els drets dels catalans i de les catalanes. Per tant, en aquest sentit, ningú ens ha de donar lliçons, menys des del govern de Madrid, que per una banda, amb una sèrie d'incompliments reiterats no ens dona allò que ens pertoca i a l'hora de que puguem posar sobre la taula instruments per millorar els nostres ingressos, ens els recorren amb una voluntat de que no ens aixequem i amb l'excusa de que amb la crisi acabin definitivament anul·lant la nostra economia, la nostra autonomia. Vull acabar amb un bloc que en dic jo el bloc de valors. Sí que avui ens permet fer una reflexió que difícilment podem fer. L'origen de tota aquesta crisi econòmica, que no és únicament econòmica, també és de confiança, com deia la Marta, amb les institucions, amb els partits, amb les persones, amb el país, està en la crisi de valors. Aquesta és la veritable crisi més important. Jo ahir estava a Mataró fent una conferència i tenia un trist exemple del que passava. Allà hi ha més de 12.000 persones, si no recordo malament, que estan afectades pel tema de les preferents de Caixa Laietana. I la majoria són persones grans que en un moment determinat vam creure en la paraula d'aquella persona que tenien més propera, a qui li confiaven els seus diners, i els van enredar. I segurament el més preocupant és que no se'ls va enredar volgudament, perquè estàvem tots immersos en una dinàmica sense aturador en el qual tot era possible. I jo crec que aquesta és una lliçó que hem d'aprendre tots. Ens hem enredat i hem faltat a la paraula i hem deixat de confiar en els altres. I aquest és el gran actiu que hem de canviar. Hem de tornar a confiar en nosaltres mateixos, en les persones, en el país, en la nostra societat, amb els governs. I aquest és un valor fonamental, el valor de la confiança, i des del meu punt de vista és dels primers que hem de recuperar. I aquí des de la política hi hem de fer molt, perquè el valor de la confiança s'ha de demostrar en fets. I per tant, en aquest sentit, la confiança, l'actitud de respecte, l'actuar amb honestedat, en cada moment i en cada ocasió que se'ns presenti és una obligació dels servidors públics. Per tant, des de la política aquí tenim una gran assignatura i és per això que si volem construir un país millor cal que comencem per construir aquesta societat basada en aquests valors, com deia, del treball, de l'emprenedoria, de la societat més humanista, de l'ajuda, de la cooperació, però també de la integritat, de l'ètica pública, i de la honestedat dels servidors públics. I ara sí acabo, directora, amb una reflexió, sabent que la veritat a la que sovint tots fem relació com a pròpia no es troba ni en les paraules ni en els escrits.
sinó que la veritat d'alguna manera és la nostra vida la que la va fixant i la que la va manifestant, no? I ara sí que parlo des del vessant més personal i també en clau femení, si em permeteu, no? D'allò que aporto o crec que puc aportar a la política, no? Jo deia que són moments d'incertesa els que ens toca viure, són moments de soledat també, de soledat en el moment de prendre les decisions, i són moments en els que les ideologies i els valors som conscients que fa temps que han entrat en crisi, no? I on som i on ens sentim dominats també per la tirania dels 140 caràcters del tuit i de la immediatesa de la comunicació, no? I són moments també en què ens sembla com si la conversa i la reflexió fos un luxe i no pas una necessitat. I sota aquesta immediatesa doncs, ens encotillem i encara fa més difícil, per no dir impossible, una lectura o una escolta activa, pausada, que és la base fonamental per qualsevol espai de reflexió, per qualsevol exercici de reflexió. I agraeixo, per tant, tal com deia la Muriel, a l'escola aquest espai de reflexió, de compartir pensament, dubtes, anhels, desitjos, de 3 visions al país, de 3 persones diferents, però jo diria que complementàries, no? Perquè espais com aquests de reflexió serena ens permeten a tots una millor anàlisi de la vida que ens envolta, no? I en el meu cas el vull fer des d'una visió patriòtica humanística, d'una visió humanista, des d'uns valors i des d'una actitud, la que represento, d'una visió social cristiana, però també d'un compromís, des d'un compromís amb el país i amb les persones. I en aquest sentit, Marta, un compromís també amb el govern que encapçala el president Mas i amb la prioritat d'aquest mandat, que és la reactivació econòmica i el progrés nacional. Però aquestes reflexions també estan fetes des de la voluntat com a servidor públic d'esdevenir lliure i d'una llibertat basada en la responsabilitat i una llibertat de qui voluntàriament l'entenc, i així l'entenc jo, com a una opinió, una possibilitat de donar i de voluntat de servei. Aquesta és la meva aportació, crec, a la política també, no? I acabo reafirmant-me en el sentit que crec que en aquest moment es requereixen noves maneres de fer en política per superar aquesta desvalorització. Jo crec que es requereix més franquesa amb l'expressió, més transparència, més honradesa, més integritat amb l'actuació, més empatia, molta més empatia i sobretot una escolta activa i una preocupació permanent, constant, per les coses i per la gent comuna i corrent, no? Per aquelles necessitats i inquietuds i aspiracions, per tal de poder superar aquesta abstracció en què tendeix a caure sovint la política. Per tant, una manera de fer política totalment activa. Això significa una manera de fer política que no és estàtica, sinó que és dinàmica, perquè ha d'ocupar-se dels problemes de la gent, i actuar a favor dels problemes de la gent vol dir moure's, i el moure's és una cosa dinàmica. I acabo, com deia, amb una frase del monjo argentí Memerto Minapace, que jo crec que d'alguna manera engloba les 3 visions dels que estem aquí. Deia Memerto Minapace, diu: no tenim a les nostres mans les solucions als problemes del món, però davant dels problemes del món tenim les nostres mans. Moltes gràcies.